Bon dia. Una dona de 47 anys ha mort avui presumptament a mans de la seva parella al port de Pollença. Segons fonts de la Guàrdia Civil, la dona ha rebut diverses punyalades. Els fets s'han produït a les 11 del matí al carrer Gola, on continua hores d'ara la policia judicial que s'ha encarregat de la investigació del cas. El presumpte agressor de 58 anys es troba arrestat a dependències de la Benemèrita del port de Pollença. Podria ser traslladat a Palma en les pròximes hores mentre s'espera que passi a disposició judicial. Anirem tot d'una a Pollença en directe per conèixer la darrera hora. També vos explicarem avui que el curs que ve comença a la UIB amb un nou grau, el de Medicina, que segons assegura el rector Llorenç Huguet, tindrà efectes positius tant en l'àmbit de la docència, la recerca, la qualitat assistencial a les illes. També ha explicat en una entrevista a IB3 que serà rendible perquè per cada euro invertit se'n tornaran entre 3 i 5 més a la societat balear. El rector lamenta el joc polític que s'ha generat entorn de la creació de la Facultat de Medicina, que qualifica de temerari perquè provoca incertesa. Diu que l'alt nombre d'inscripcions demostra l'interès que han suscitat aquests estudis entre els estudiants. Em sembla increïble, inclús em sembla temerari el joc polític que s'està entrant encara qüestionant-se amb quines coses, perquè això el que fa és una miqueta generar incertesa sobre aquelles persones que ja tenen pensat poder fer aquest tipus d'estudis. Per aquest diumenge hi ha aquests altres titulars. Començant. Pedro Sánchez acaba de fer un acte de precampanya a Palma davant d'unes 600 persones del poliesportiu de Sant Cotoné. Abans de la seva intervenció ha jugat un partit de bàsquet amb el candidat de les Illes. Pere Joan Pons. Sánchez ha dit que les Illes Balears tindran un règim especial i que el 26 de juny se celebra un referèndum pel model d'Espanya. A partir de dimecres que ve, una sèrie de línies de transport interurbanes reduiran la durada del trajecte amb nous serveis i amb l'augment de les freqüències. Les línies de Bunyola, la de Marratxí, la de Pòrtol i la de Llora, també Ariany i Sant Joan, són les beneficiàries de les millores del servei. Demà el conseller de Territori, Marc Pons, participa a 3 comissions mixtes amb el Ministeri de Foment. D'una banda, es vol liquidar 50 milions d'euros que queden pendents de cobrar de l'execució de diverses infraestructures a les Illes. A més, també es continuarà amb les converses per establir una tarifa plana en els vols entre illes. L'Institut Mallorquí d'Assumptes Socials durà a terme a partir del mes de setembre un projecte pilot d'ajuda a domicili de 14 municipis de Mallorca. Unes 250 persones amb un grau de dependència reconeguda pel Sistema Nacional de Promoció de l'Autonomia es beneficiaran des de casa seva d'aquest pla d'atenció a la llar. I diumenge, de fires a la Part Forana de Mallorca. Manacor celebra les fires i festes de primavera. És una de les fites d'un ampli programa d'activitats que culminarà el cap de setmana que ve. Binissalem ha estat també puntual a la cita amb la pedra, l'artesania i la gastronomia. I fa un mes i mig que s'entrena descalç pels camins de pedra carregant un anyell de 40 quilos damunt les seves espatlles. De cada vegada s'hi sent més segur. Joan Allès es prepara per ser l'home d'esbè a les festes de Sant Joan d'enguany. Bon dia, ho acabem de viure a IB3. El Mallorca B acaba d'aconseguir l'ascens a la segona divisió B després d'imposar-se per 2-0 al Saragossa B. Així ho han celebrat just en acabar el partit. Hugo i Calderón han donat la victòria al Vermells. El Formentera i el Constància acaben de quedar eliminats en el seu camí per pujar. I per fer-ho bo, l'ascens del filial al Mallorca hauria de quedar segona. Avui vespre juga contra el Córdoba, un alt percentatge d'opcions de permanència. Una victòria asseguraria el manco de prendre de si mateixos a la darrera jornada. Joan Oriol ha entrat finalment a la convocatòria. Els andalusos lluiten per entrar al playoff d'ascens i tenen el màxim realitzador, Florin Andone, amb 20 gols. El xut de Juanfran en el pal i l'encert de Cristiano, la tanda de penals, dona l'onzena Lliga de Campions al Real Madrid. El partit va acabar amb empat a 1 al temps reglamentari. És la tercera final que perd l'Atlètic de Madrid. Els blancs han arribat de Milà ben de matí i han anat tot d'una a la Cibeles a oferir la Copa després. Ho veiem tots.